El Pare Noel visita Lloret de Mar avui dia 23 de desembre al passeig Jacint Verdaguer. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El Pare Noel i la seva ajudant han visitat la nostra vila avui dia 23 de desembre per tal de complir els somnis de tots aquells nens que s'acostin a explicar-li els seus desitjos de Nadal. Hola, què tal, nens de Lloret de Mar? Doncs sóc el Pare Noel i la Elfo, i us informem que estarem tot el dia aquí, tot el dia no. Tot el dia no. Vale? Però estarem de les 11 fins a la 1 del migdia i des de les 5 fins a les 8 de la nit, aquí, a la carpa de Fitel, al passeig Verdaguer de Lloret de Mar. Heu de venir a fer-vos fotos. Sí, vindreu a fer fotos. I sabeu què? Ens agraden molt els dibuixos. Si porteu els dibuixos i la vostra carta, doncs estarem molt contents. Fins ara! Aquesta tarda, de les 5 a les 8, gràcies a Fitel Network, el Pare Noel i el seu follet seguiran situats al passeig Jacint Verdaguer. Tenen moltes ganes de veure tots aquells infants que vulguin entregar-li la carta i omplir de màgia i il·lusió els seus dies nadalencs. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.